Hola, hola, hola! En el vídeo d'avui us ensenyarem a com buidar ous de Pasqua. Primer de tot necessitarem un set que tingueu de costura, que tingueu per casa o que tinguin els vostres pares. D'aquest set tan sols necessitarem una agulla de cosir que tingui la punta ben esmolada. Si no en tenim, no passa res. Podem fer servir un imperdible. L'obrim i ja està. Una vegada fet el forat a l'ou, podem fer-lo una miqueta més ample. Ui, no, així no. Així. I podem fer servir un escuradents. També necessitarem, evidentment, un ou. Un ou que, si el teniu blanc, quasi millor. També podem fer servir una copa que sigui estreteta. Més estreteta que la base de l'ou. Doncs bé, anem a veure com comencem. Agafem l'ou i farem un foradet amb l'agulla. Un foradet ben petitet. Sobretot feu-lo per la part més estreta, no per la part ampla de l'ou. L'ou té una base i a dalt té la part més estreteta. Doncs ara sí, fem el foradet amb molta compte, sense trencar l'ou. Si costa una miqueta, busqueu un lloc per recolzar-vos. Una vegada el forat ja està fet, mirem de donar-hi una miqueta de voltes per poder trencar la membrana. A vegades costa una miqueta. Podem ajudar amb l'imperdible i a seguir donant voltes. Ei, mireu això, ja ho tenim! Després el sacsegem per trencar bé la membrana, el rovell i pugui després sortir fàcil. Guaita, ja comença a sortir l'ou! Doncs ara el capgirem i farem el forat a la base de l'ou. Amb paciència repetim allò d'abans. Clavem l'agulla amb compte i la fem girar. Una vegada ja tenim l'ou foradat, per les dues bandes, el tornem a sacsejar. El recolzarem a la copa. I ara esperar que caigui. Doncs no, no és tan fàcil. Ara queda bufar, bufar, bufar i bufar. Podeu tornar a sacsejar. Podeu ajudar-vos de l'escuradents per fer el forat més gran. Recordeu, quan més petit el foradet, més bonic us quedarà, però costarà més de sortir l'ou. Mentre que quan més gran sigui el forat, més fàcil de que surti, però després costarà molt de tapar. Doncs apa, tornem a bufar. Bufar, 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 bufar. Vinga, l'última. Bufar, bufar. Sí, ja ho tenim! Ara tan sols queda netejar les closques amb aigua. I assecar-les bé amb un paper. I ja tenim les closques preparades per a ser pintades. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi servit.